El primer contacte que tinc amb els vestits es produeix en 2014 quan el director del museu, a través de les pràctiques curriculars, em presenta la col·lecció encara embalada i em proposa actuar-ne entorn a aquesta. Sí, això li venia cosita. Que se pot treure un poquet. La idea de fer l'exposició surt després de que desembalem tots els tratges, comencem a catalogar-los i vegem que hi ha una gran col·lecció. És en aquest moment quan pensem que seria interessant fer una exposició entorn a la història de la indumentària i basant-nos en el fons de la Casa Insa. El fons de la Casa Insa ha desenvolupat un paper estructural al llarg de tot el nostre projecte. Per una banda, hem emprat tots els vestits que han estat possibles per representar l'indumentària de cada època i, per altra banda, hem emprat tots els materials i teles sobrants que procedien de la Casa Insa per elaborar les noves reconstruccions. Sí, se pot llevar el maniquí? Sí. Vols saber que provar la cintura? Com a historiador de l'art, la meva tasca en aquesta exposició s'ha desenvolupat dins de diferents àmbits. Per una banda, la catalogació i classificació de les peces que hem trobat tant embalades com que hem reconstruït i, per altra banda, la contextualització històrica de les peces que ho han permitit. Han estat diferents institucions i persones les que han participat en el transcurs d'aquest projecte. En primer lloc, l'Ajuntament d'Algemesí i en segon lloc el Museu de la Festa, que sempre han resolt les meves preguntes o dubtes en qualsevol moment, i, per altra banda, el director del museu i el personal que sempre m'han ajudat en qualsevol cosa i les modistes que han participat en el muntatge i la creació de les reconstruccions, tant com els estudiants de pràctiques. La feina de les modistes en quant als vestits ha consistit en diferents àmbits. Per una banda, la restauració de les peces que tenien qualsevol dany, sempre seguint les instruccions de l'Institut de Restauració. Per altra banda, a l'hora de confeccionar les reconstruccions, hem seguit patrons i qualsevol tipus de confecció antiga, sempre basant-nos en fonts escrites o fotogràfiques per elaborar les reconstruccions que avui trobem a aquesta exposició. El desembalatge de les peces comença a juny de 2014. És a partir d'aquest moment quan descobrim que hi ha peces realment valioses i decidim realitzar l'exposició. En els mesos vinents es realitzarà tot el treball amb les modistes i la restauració fins la inauguració de l'exposició. Hem decidit fer una exposició que gira entorn al món de la indumentària perquè la comunitat valenciana i sobretot la nostra localitat, on l'art tèxtil i la sederia han tingut tanta importància durant l'edat mitjana, és necessari conscienciar a la població sobre el valor patrimonial d'aquestes obres. El missatge que aporta l'exposició és sociohistòric i informatiu, és a dir, aquesta exposició ens dona a conèixer la influència que ha tingut el vestit femení al llarg de la història i en la societat. Aquesta mostra va dirigida a un públic general, però sobretot per a aquells que mostren un especial interès en el món de la moda i de les arts aplicades.